L'exconsellera d'Educació, Joana Maria Camps, està cridada a declarar com a imputada per un presumpte delicte de malbaratament de fons públics, segons ha anunciat avui en un comunicat l'Assemblea de Docents. L'agrupació de professors que va interposar una querella el passat mes de juliol ha informat que Camps haurà d'explicar davant del jutge la despesa de recursos públics en viatges a Menorca on tenia la seva residència. Els fets es remunten a l'any 2014. Segons l'Assemblea, l'aleshores consellera d'Educació s'emparava en l'exercici del seu càrrec per costejar continus viatges a Menorca. Els docents recorden que Camps ja percebia un complement anual de 22.000 euros per compensar la residència a la seva illa natal.